Hola, gent de la bola! Avui ens desplaçarem a diferents llocs de la península Ibèrica per mostrar-vos tres de les grans àguiles que l'habiten. L'àguila daurada, l'àguila imperial i l'àguila cuabarrada. Però cal recordar que per obtenir imatges d'aquestes espècies, alguna d'elles en perill d'extinció, calen els corresponents permisos de l'administració. Ens trobem al Pirineu català. Una àguila daurada adulta ha seguit un grup de voltors i ha obtingut la seva recompensa. Sabem que es tracta d'un individu adult pel seu plomatge marró més o menys uniforme i els ulls d'un groc daurat. En un altre racó pirinenc, observem el mateix comportament en un individu que no ha assolit encara el plomatge de l'adult. Malgrat l'assetjament dels voltors, defensarà el seu aliment amb tot el seu coratge. Sabem que és més jove per les plomes blanques, sobretot les de la cua, i els ulls d'un marró més fosc. Ara viatgem ben lluny, fins a terres extremenyes, on al cor de l'estiu, un mascle d'àguila imperial reposa damunt d'una alzina. Però no és allà per atzar. Té una presa amagada entre les branques. No és qüestió de desaprofitar res. Es tracta d'un mascle adult, on s'aprecien la testa ben clara i les plomes blanques a les escapulars que caracteritzen l'espècie. Però aviat arriba la femella més corpulenta i jove i el fa fora. Observeu-ne el bec prominent.
Tornem a Catalunya, a una serralada típicament mediterrània, on una femella d'àguila cuabarrada ha caçat una perdiu. Potser per això també en diuen àguila perdiguera. És una espècie més petita i clara que les altres dues, però, en canvi, molt bona caçadora, ja que prescindeix de les carronyes. En aquesta imatge podem veure la diferència de mida entre mascles i femelles, sent elles les més corpulentes. Aquí podem veure el mascle com desploma una altra presa. Bé, amics, això ha estat tot. Esperem que hàgiu gaudit tant com ho hem fet nosaltres. Fins al pròxim documental.